Bé, benvinguts un cop més en el nostre raconet, avui amb el segon capítol de Casos. En aquesta ocasió parlarem d'un cas que porta més de 30 anys sense resoldre i que va succeir molt a prop nostre. Les víctimes són 3 joves valencians d'entre 14 i 15 anys que van decidir passar el cap de setmana a la muntanya i que no van tornar mai a casa. El desgavell de proves, les investigacions mal fetes van propiciar que a dia d'avui hi hagi més incògnites que respostes. Per començar, us presentaré a les víctimes. La Rosario era una noia de 14 anys, tothom la recorda com una persona molt amable i molt estudiosa. En Valeriano era un noi de 15 anys que estava reclòs a un reformatori per alguns problemes amb la llei. I finalment, la Pilar, una amiga de la parella de 15 anys que en aquell moment estudiava perruqueria. Es diu que aquesta colla d'amics tenia per costum consumir benzol, un dissolvent que en inhalar-se en petites quantitats causa al·lucinacions i que a més tots provenien de famílies desestructurades. Evidentment això darrer no justifica moltes de les coses que s'expliquen en el cas, però sí que ens posa en context i ens fa entendre el perquè d'algunes qüestions. Així doncs, comencem amb el cas. Tot plegat va començar el dia 13 de gener de 1989, quan en Valeriano va aconseguir un permís de cap de setmana per sortir del reformatori d'on es trobava reclòs. Es diu, s'explica, perquè no és del tot cert, que el mateix dia que anava a sortir del reformatori se li va requisar una navalla i que ell no va voler explicar per què la tenia. Senzillament va dir que la volia per defensar-se, però no va dir de qui ni de què. Tot i així li van donar el permís perquè sortís del reformatori. La Pilar, la Rosario i en Valeriano van decidir així anar d'excursió a Catadau, a una caseta que ja havien anat algunes vegades, que estava abandonada i que podien acampar tranquil·lament. El dia següent, tots 3 van anar a l'hospital on es trobava ingressada la mare de la Rosario i li van fer una visita, però en cap moment tampoc li van explicar quin era el seu plan i què anaven a fer aquell cap de setmana. De fet, molts anys després, el germà de la Rosario va explicar que aquell mateix vespre que havia anat a visitar a la seva mare a l'hospital, en arribar a casa va intentar robar unes joies i que el seu pare la va enganxar i va tenir una gran esbroncada. I ja passem a l'últim dia que se'ls va veure en vida, que va ser el 15 de gener, en un bar de Catadau. Exactament al bar El Parador, un bar bastant conegut en relació amb altres casos de desaparicions i assassinats. Alguns testimonis afirmen que la Rosario i la Pilar van estar parlant amb un home de la localitat anomenat en Miguelo. En Miguelo va desmentir completament això i va dir que senzillament havia estat parlant amb la Pilar, que era veïna seva de Català i que algun cop havien fumat un cigarret junts, però que res més enllà. Una de les amigues d'en Valeriano també va comentar que el mateix dia que la colla marxava d'excursió, en Valeriano li havia fet el comentari que tenia la idea de marxar d'allà, però no sabia si li estava dient conforme a aquesta excursió o si li estava dient d'una manera permanent. Amb tota aquesta informació arribem al dia 19 de gener. Un pastor es dirigia cap a una casa de camp de la seva propietat a uns 30 quilòmetres d'on s'havia vist per última vegada la colla i es va trobar la porta forçada. Quan va entrar a la caseta va veure que la porta del dormitori estava entreoberta i en apropar-se va trobar el cos d'una noia estirat a sobre el llit. El pastor es va pensar que la noia estava dormida i va intentar despertar-la. Va ser en el moment en què la va tocar que es va adonar que estava morta. Així que l'home va avisar immediatament a la policia i es van iniciar les investigacions. El cos pertanyia a la Rosario. No tenia cap senyal de violència i l'únic que podria remarcar-se de l'escena és que la noia duia el botó i la cremallera dels pantalons oberts. Abans d'explicar-vos els resultats de l'autòpsia, caldria parlar una mica de les circumstàncies en què aquesta es va realitzar. L'autòpsia de la Rosario es va realitzar en el cementiri del poble, un cementiri que no tenia ni les condicions ni els instruments necessaris per realitzar una investigació criminal com era aquella. També cal destacar que als 80 no existien o no estaven molt desenvolupades algunes de les tècniques que avui en dia fem servir, i això va provocar que els resultats de l'autòpsia fossin incongruents. L'informe assenyalava que hi havia sang i un fluid blanquinós a la zona vaginal i anal de la noia, i es va assenyalar com a possible causa de la mort una asfíxia no mecànica que va derivar en una aturada cardiorrespiratòria. Això vol dir que no hi va haver una obstrucció intencionada a les vies respiratòries, sinó que per algun procés biològic desconegut, la Rosario va deixar de respirar i els òrgans van deixar de rebre oxigen. L'informe també donava una data aproximada de la mort, entre 50 i 72 hores abans de l'autòpsia.
Cap al 2014 es van reobrir alguns casos per poder trobar culpable abans que definitivament ja haguessin passat els terminis. I va ser llavors quan van sortir alguns documents que abans no s'havien fet públics, com per exemple el document de l'autòpsia de la Rosario. Us deixo per aquí una còpia, si voleu pauseu el vídeo, us el llegiu i continuem. Les autoritats ja tenien bastant clar que la mort de la noia s'hauria degut a algunes sobredosis, tot i que l'autòpsia no havia trobat cap substància química. Així que es va seguir investigant per aquesta banda. I la policia va trobar que per la zona hi havia una planta que podia no deixar rastres en l'organisme i que podia crear al·lucinacions, però que prenent-la en altes dosis podia també derivar a una aturada cardíaca. Aquesta planta era el Jusquiam. Potser molts el coneixereu per Beleño, que és aquesta flor que esteu veient aquí ara mateix. Un cop van començar a fer les investigacions, la policia es va ficar en contacte amb la família i no va ser fins llavors que es van assabentar que la Rosario havia sortit amb 2 amics més. Com comentàvem abans, tots provenien de famílies desestructurades i no s'havien preocupat de que els seus fills no tornessin a casa, per tant no havien denunciat les desaparicions dels altres 2 nois. I personalment crec que és a partir d'aquest moment que comencen a passar les coses, entre cometes, estranyes. El 27 de gener, en una parada d'autobús, es troba una mà, la mà d'una dona tallada. I el dia següent, al costat d'unes escombraries, a València, es troba un peu, també, d'una dona, tallat. I, evidentment, doncs, al principi aquestes troballes no es relacionen amb la desaparició dels nois. I a partir d'aquí, res, durant 3 mesos, fins al 8 d'abril, que és quan es troba el cos del Valeriano a 400 metres de la caseta on s'havia trobat el cos de la Rosario. El cos estava en descomposició entre uns matolls i van ser uns pagesos de la zona els que el van trobar. Suposadament, la policia havia investigat tot al voltant de la caseta, així que van creure que potser l'haurien matat en un altre lloc i que haurien traslladat el seu cos fins a la zona. Però els estudis forenses, gràcies a la descomposició i a l'estat del cos, van determinar que no, que en Valeriano havia mort en aquell lloc i que la policia no l'havia trobat. Una gran feina per part dels investigadors. Enhorabona. I ja tornen a passar 2 mesos. No és fins al 24 o el 26 de maig, segons quines fonts diuen una data o una altra, que es troba a Torís, a 9 quilòmetres de la caseta de Macastre, el cos d'una noia en complet estat de descomposició i completament destrossat, al que li faltava una mà i un peu. Els anàlisis van determinar que les extremitats trobades mesos enrere pertanyien a aquest cos i que la víctima era una noia jove que feia menys d'1,5 metres. Aquesta descripció coincidia amb la de la Pilar, l'única de la colla de la que encara no s'havia trobat el cos. De fet, la Guàrdia Civil va determinar que aquell cos era el de la Pilar, tot i que la família, és a dir, tant el germà com la mare de la Pilar, van anar a reconèixer el cos i, tot i estar completament destrossat, van dir que no era el de la seva filla i el de la seva germana, que la Pilar tenia una cicatriu a la cama que aquell cos no tenia. I bé, a dia d'avui, el de la Pilar segueix sent l'únic cos del que no se sap certament si se l'ha trobat o no. Tot i ser un cas sense resoldre, es va donar bastant per tancat. No es va seguir investigant, els agents van determinar que algú havia incitat a drogar-se fins a la mort a la parella i que s'havia endut a la Pilar i l'havia matat amb violència. Entre que les autoritats van voler tancar el cas molt ràpidament, que en aquella època aquest tipus de casos no tenien gaire repercussió mediàtica. I tot això afavorit pel fet que les famílies no van exercir cap mena de pressió per saber la veritat sobre el cas, va fer que aquest cas quedés completament en l'oblit. El cas acaba aquí, però no acaba aquí el misteri. Com us he dit abans, he trobat moltes contradiccions de dades en aquest cas. Al final he decidit explicar-vos-la amb les versions més oficials, però vull que sapigueu una miqueta més d'aquestes contradiccions de les que us parlo. Com us he comentat, hi ha algunes dates que són incertes i com és un cas que no és gaire conegut, no hi ha moltes fonts d'informació fiables. Hi ha una cosa que no us l'he dit explicant-vos el cas perquè la volia ficar en aquí. Com no sé ben bé quina és la versió més oficial, us explico les dues. Al voltant de la caseta de Macastre, on es va trobar el cos de la Rosario, s'hi van trobar petjades. Unes petjades que pertanyien a un 42 o un 43. Cap dels 3 nois feia aquesta talla. El problema el tenim en que algunes fonts diuen que serien 4 petjades de talles 42 o 43 i altres fonts diuen que serien les 3 petjades dels nois
i una d'una talla 42-43. Crec que això hauria estat una informació interessant d'investigar. Els fluids que es van trobar dintre el cos de la Rosario es van dur a 2 laboratoris diferents. Un va determinar que era una substància incerta i l'altre va determinar que sí, que es tractava de semen. Però mai es va arribar a comprovar si la Rosario havia arribat a tenir relacions sexuals o no. El que tampoc es va determinar va ser si la sang que s'havia trobat era menstrual o no ho era. I pel que fa al cos d'en Valeriano també he trobat algunes inconsistències increïbles. En alguns llocs es parla d'un cos trobat sense violència i ja està, es va morir i punt. Però hi ha altres fonts, bastantes, cal a dir, que diuen totalment el contrari, que havia rebut una brutal pallissa i que just abans de morir per la pallissa li havien fotut un tret al cap. I això és super creepy, però es va deduir durant l'autòpsia el suposat cos de la Pilar que la mà i el peu havien estat tallats perimortem, és a dir, mentre estava morint, en el moment de la mort. I aquí venen ja les teories. Una cosa que em fa pensar moltíssim és en quin moment la colla decideix canviar completament de plans. Si us heu fixat, en un principi tenien pensat anar d'excursió a Catadau i els seus cossos els troben a Macastre, a 30 quilòmetres de distància. Entre aquestes dues poblacions no hi havia transport públic i cap d'ells tenia l'edat per conduir. Per tant, hi hauria d'haver hagut algú que els portés fins allà, perquè són 30 quilòmetres. Així que anem a per la primera teoria i la més oficial, i és que els joves van morir per sobredosis d'alguna substància. Segons aquesta versió, la Rosario hauria estat la primera en notar els efectes, quedant-se adormida i morint. En Valeriano i la Pilar haurien començat a notar els efectes i haurien sortit a prendre una mica l'aire i haurien mort en diferents zones. Recordem que el cos de la Pilar està suposadament sense trobar i que moltes persones defensen que no hi hauria cap assassí, que senzillament la noia podria haver caigut en un pou o en un forat. I hi ha d'altres que recolzen aquesta teoria, però pensen que sí que hi hauria hagut algun assassí. És a dir, la Pilar hauria començat a caminar, hauria arribat a algun lloc, hauria trobat en algú, l'haurien portat en cotxe fins a Torís i allà l'haurien assassinat aprofitant-se les condicions en les que es trobava. La segona hipòtesi, evidentment, consisteix en que sí hi hagi un assassí, sí hi ha una persona que els va portar fins a la caseta, fins i tot es parla d'una festa i que la persona que els acompanyava, en veure que estaven patint una sobredosis, va decidir deixar-los allà en les condicions que es trobessin. Tot i així no va haver-hi testimonis que diguessin que hi havia cap cotxe per aquella zona. Un possible sospitós va ser un traficant anomenat Wichita. Pocs dies abans de la troballa del cos a Torís, una trucada anònima va informar d'on trobarien aquest cos. Finalment, després d'investigar-lo, van veure que no tenia res a veure amb la desaparició dels joves. Tot i així, recordem que aquests nois eren consumidors habituals. Que el mateix dia que el Valeriano surt del reformatori se li requisa una navalla. Que la Rosario, tot i ser una bona noia, volia robar-li unes joies a la seva família i no va explicar per què. I és que després de veure tanta informació en aquest cas, una pot acabar pensant que potser tenien algun deute. I ja finalment, per alguns, el sospitós sempre va ser en Miguelo. Com he dit abans, la policia va deixar d'investigar, senzillament va determinar que es tractava d'un triple assassinat i que no sabien qui era el responsable, que senzillament havien matat a la parella i que havien maltractat fins a la mort a la Pilar. En Miguelo coneixia la Pilar de ser veïns a català i la gent del poble deia que no era un noi gaire normal. Així que algunes fonts diuen que va ser en Miguelo qui els va portar fins a la caseta de Macastre, que va matar la parella i que després va fer el que va voler amb la Pilar. I ja fins aquí les teories, ja una última coseta molt conspiranoica, que potser és molt conspiranoica o potser no, perquè en realitat hi ha moltes coses que tenen molt de sentit. I és la relació del cas Macastre amb el cas Alcàsser. De fet, cal dir que gràcies al cas Alcàsser, molts altres casos com aquest van sortir a la llum de nou. I és que alguns investigadors afirmen que els dos casos tenen algun tipus de relació. En els dos casos són 3 víctimes d'una edat similar, i la caseta on es va trobar els joves i la fossa on es va trobar les noies d'Alcàsser estan molt a prop. També hi ha especulació sobre les dates i els llocs. Per exemple, el peu que us he comentat abans que va aparèixer a un carrer de València va aparèixer al carrer Alcàsser de València un 27 de gener. 4 anys després apareixeria un 27 de gener el cos de les 3 noies a la fossa. I ja per més inri, l'últim lloc on es va veure en vida a la colla va ser el bar El Parador, que és el mateix bar on els assassins de les noies van comprar entrepans la nit que van segrestar a la Míriam, la Tonya i la Desiree. I ja està, ja n'hi ha prou. Fins aquí.
Com heu pogut veure, el cas Macastre es basa en tot un desgavell de proves, de testimonis, de dades. Va haver-hi un moment en què vaig plantejar-me deixar d'investigar aquest cas per la quantitat de contradiccions i teories que anava trobant. Tot i així, crec que és molt important donar veu i fer conèixer la història d'aquells que ja no poden explicar-la. Espero que us hagi agradat i si teniu alguna teoria més, deixeu-me-la als comentaris. No us oblideu de donar-li un like, subscriure-us, activar la campaneta perquè YouTube us avisi cada cop que penjo un vídeo i moltes gràcies per ser-hi. Ens veiem a la propera.